quatre novetats que ens porta el decret 15-2020 per tu, treballador i treballadora autònoma. Per una part, si estàs tributant en estimació objectiva per mòduls, tàcitament pots passar a estimació directa fins al 2021. Quan parlem de lloguers, si estem parlant de grans empreses, d'administracions públiques que es dediquen a la vivenda, de propietaris que tenen almenys 10 locals i superfícies majors de 1.000 metres quadrats, aquests podrem, en aquest cas, durant mentre estiguem en estat d'alarma, fer una moratòria més 4 mesos després i a retornar en el termini de 2 anys de forma fraccionada. Per la resta, podrem sol·licitar la fiança o bé demanar una minoració d'aquestes rentes o inclús ajornar el pagament, a tornar en un any. Per altra banda, com a tercera mesura, podem rescatar els nostres plans de pensions i, per finalitzar, la prestació extraordinària del cessament de l'activitat es pot continuar sol·licitant fins al 30 de maig i el reconeixement serà des del 14 de març, que és quan van decretar l'estat d'alarma.